Vale. Doncs, bueno, se m'escolta bé, no? I es veu bé tot. Sí. Vale, perfecte. Doncs, com ja sabreu, jo sóc el Jan Rosell Cava, no el Jan Rosell, i sóc ambaixador de la UPC a la xarxa Unicat. Per tant, vinc aquí a parlar-vos una mica sobre oportunitats que podeu trobar en el món de la Unió Europea. Vale? Vaig fer un viatge a Brussel·les fa una miqueta més d'un mes i allà em van fer una formació. Llavors ara us explicaré feines i pràctiques i com trobar-les. Començarem per la EPSO. Us parlaré de dues institucions, la EPSO i un programa de pràctiques. La EPSO és el European Personal Selection Office i el que fa és la institució encarregada de triar els candidats per a aquestes feines i aquestes pràctiques. Vale? Bàsicament, cobreix les necessitats de contractació de la Unió Europea. És l'intermediari entre institucions i el treballador o l'estudiant. Vale? La EPSO treballa per totes aquestes institucions de la Unió Europea. Com podeu veure aquí, per exemple, hi ha el Parlament Europeu, la Comissió Europea, el Supervisor Europeu de Protecció de Dades, etc. Estan pràcticament totes. Vale? Què passa? Que és molt comú, sobretot en el món de la enginyeria, pensar que a la Unió Europea solament es busca gent de perfils de l'àmbit social o de polítiques o coses d'aquest estil. I no és cert. Ara més que mai es busquen molts enginyers. Vale? Aquí, això és la pàgina web de la EPSO, es pot veure els perfils que es busquen. I aquí he encerclat IT, Scientific Research i també he posat estadística. També es busquen altres perfils de l'estil de ciències medioambientals, sostenibilitat, ciberseguretat. O sigui que si ets un enginyer, tens un lloc a la Unió Europea. Vale? Aquí teniu la pàgina web de la EPSO, que després us deixaré el link i us la podreu mirar si us interessa. I si veieu a la línia blava al mig que posa Jobs and Traineeships, aquí podeu entrar i podeu buscar la feina o la pràctica que us interessa i aplicar, a veure si hi ha sort. Vale? Ara us parlaré de Blue Book Traineeships, que això és un programa de pràctiques financiat per la Unió Europea destinat, bàsicament, a la gent que es vol iniciar en aquest món, en el món de la Unió Europea. Vale? Són pràctiques remunerades que duren 5 mesos. Hi ha 2 torns. Hi ha el torn que va t'inscrius al febrer i comences al març i acabes al juliol, i hi ha el torn que comences a l'octubre i acabes al febrer. Vale? Són pràctiques remunerades, et paguen més o menys uns 1.300 euros. A la pàgina web crec que és una mica més elevat el preu, per tant, millor per vosaltres, suposo. I què més? Que aquestes pràctiques normalment no són a Espanya. Serien a Brussel·les, a Luxemburg o altres llocs amb representacions de la Unió Europea. Vale? Has de complir uns requisits per entrar aquí. Quins requisits has de complir per entrar en el procés de selecció? Doncs has de tenir una matrícula universitària actual, o sigui, has de ser universitari. Has de tenir una experiència laboral o de pràctiques no superior a 6 setmanes. I has de tenir un bon coneixement d'anglès, francès o alemany. Vale? Si tens aquests 3 requisits, que jo crec que qualsevol estudiant els tindrà, o la majoria, pots aplicar el procés de selecció. Aquí tenim les dates i normalment s'inscriuen 12.000 persones i n'acaben 900. Vale? Aquest procés de selecció consisteix en, primer, un petit test que fas des de casa, que aquí ja redueixen molt la xifra de candidats, perquè el test és o sí o no, o t'agafen o no. Un cop t'han agafat, has de triar 3 institucions a les que t'agradaria treballar. Una mica com la selectivitat. Tu poses les 3 universitats i potser t'agafen una d'aquestes 3 o potser no. Vale? I també hauràs de fer un examen ja més professional en un lloc vigilat per la Unió Europea, etc. La gent que agafen d'aquest examen, que serien unes 2.500 persones, passen ja a l'última fase, que aquesta fase es diu centre d'avaluació. Vale? En aquesta fase es miraran el teu perfil, el teu currículum i et faran entrevistes presencials. I es quedaran amb les 900 persones que els interessa més. Vale? El que us vull també transmetre, que ens van transmetre els becaris que hi havia allà a la Unió Europea, és que ho intentis molts cops, perquè molts cops a la primera no t'agafaran.
i els becaris que hi havia allà, crec que un l'havien agafat al tercer o quart intent. Per tant, si no t'agafen, no et rendeixis i continua, si realment vols aquesta feina o pràctica, perquè molts cops es veu que depèn una miqueta de la sort, perquè hi ha tanta gent que potser el teu perfil no el veuen bé, o no crida massa l'atenció o alguna cosa així. Vale? Us adjuntaré aquest PDF a l'acabar la reunió, juntament amb el PowerPoint, perquè aquí es poden veure una mica les pràctiques que hi ha, el calendari i una mica d'informació general sobre això per la gent que els interessi. I aquí està també la pàgina web del Bluebook, que us la podeu mirar i podreu veure tot el que es pot fer. Amb aquesta xerrada el que us vull transmetre és que a la Unió Europea hi ha un lloc pels enginyers, que és un perfil avui en dia molt buscat i molt important i que pot ser una oportunitat molt interessant per vosaltres i una oportunitat a considerar. Per tant, ara us adjuntaré els links a aquest document i al PowerPoint i els hi feu un cop d'ull i si us interessa us podeu inscriure i a veure si hi ha sort, perquè jo crec que és una oportunitat molt enriquidora i que pot ser molt útil per vosaltres. I res, moltes gràcies per la vostra atenció i aquí us deixo la informació útil, el meu contacte i un parell de pàgines web que veureu. Vale? I això és tot. Moltes gràcies. Gràcies, Jan. Molt bé. De res.